Arranquem avui a Tormos. Ens està esperant Patricio Valdivieso, pastor de cabres i ovelles. Patricio, bon dia. Bon dia, Enric. Escolta, tu sempre has tingut cabres i ovelles tot junt? Tota la vida. Però tu no eres d'ací. No, sou nascut en Andalusia, vaig vindre així en 8 anys. Abans hi havia molta relació, no?, entre els pastors d'aquella banda i aquestes terres. Sí, emigràvem molt, però degut al fred. I això ara, degut a que el sanejament que mos fan, doncs ja pràcticament no es menegen ara al vecina. Ara les moveu, però dins de la mateixa comarca. I la mateixa comarca. Les cabres que tens barrejades, no?, com el món. Sí, això són unes blanques que vaig comprar, vaig posar matxos murcianos. Les teniu només per a carn, no? Això exclusivament per a carn. I els mascles els porteu sempre junt a les cabres? Sí, elles s'emparellen quan nosaltres llevem els cabrits, que de 20 dies solen emparellar-se. Abans la carn de cabrit es consumia més, no? Però era diferent. Eren cabres que anaven contínuament a la muntanya. I és que els cabrits es consumien en 5 o 6 mesos. I la gent va deixar de consumir, i per això ara, perquè el bar de la vecina està consumint, hi ha qui té cabres. Escolta, Patricio, no et sembla extraordinari, quan passes per davant de la piscina, arribar a conèixer inclús a la gent que està consumint els teus cabrits? Sí, la conec. De fet, la conec, i molta gent el dona les gràcies. I tu pues, t'alegres per un costat, però per l'altre, quan es lleves, pues, el sents prou fotut. I per la nit, quan pleguen les mares que busquen els fills, pues, el sents molt mal. També costa, no? Claro, però és el negoci que hi ha. Perquè si no, convia de pagar-los el pienso, pastos, instal·lacions... I que estigueren bé. I que estigueren bé, perquè també tenim una veterinària que ens vigila contínuament. Filles meves, algun dia aquestes terres seran vostres. Julio, estos dies que estareu parats, que esteu ajudant-li a Patricio? Sí, m'ha vingut de categoria del confinament perquè han pogut veure el producte d'on ve i la proximitat que té, en veritat. Perfecte. En aquesta categoria, sí, sí. Escolta, què et sembla si mentre estan menjant anem al forn i veiem com el prepareu? Sí, anem al forn. Vinga, a veure. Vinga. Julio, un pastor com Patricio podria treure tota la seva producció a través d'un restaurant com el teu? Sí, a dia d'avui ho han aconseguit i a part de la producció que ens dona ell, tenim que comprar a part més animals, perquè no ens arriba. I el fet de que siga de proximitat també influeix en el sabor, imagino. Sí, sí. I clar, i això, vull que no, influïm un tot la carn. Per això, nosaltres, a dia d'avui, el que reivindiquem és un escorxador. I el que no és inusual que un animal que estigui a 50 metres de casa se'n vagi a un tenient i d'un tenient que torni.